l'oposició del plenari municipal de Camprodon ha posat sobre la taula la seva preocupació davant els endarreriments de les obres del carrer València. L'empresa que havia de fer-se càrrec de les intervencions va renunciar en l'últim moment i això va allargar el procés de licitació. Per tant, les obres coincidiran amb dates importants com la Festa Major. El que ens preocupa, bàsicament, en el benentès que som conscients d'aquesta complexitat, però que hi hagi plans B. Calcular, preveure les coses és molt difícil, no sabem el temps que farà, i doncs el que és important és que hi hagi el pla B, doncs, perquè aquestes festes doncs, es puguin desenvolupar amb la màxima seguretat i tenir en compte que després immediatament ja tenim doncs, l'estiu i necessitarem que el carrer València estigui plenament operatiu. L'equip de govern assegura que hi ha un pla B sobre la taula. Sí que hi ha un pla B, que és parar l'estiu, parar l'estiu i deixar les obres parades fins al setembre perquè, evidentment, tenim la consciència de que sabem que l'estiu no podem estar treballant allà i, per tant, que la gent estigui tranquil·la, que l'estiu no es treballarà. Que intentem tenir informats a la gent, d'aquí poc hi haurà reunions informatives amb els veïns, bueno, amb els veïns, amb tots els camprodonins i camprodoners que en vulguin formar-ne part per informar una mica els timings. L'oposició continua fent èmfasi en el fet que cal definir un model de carrer València. En el seu cas, s'apostaria per un model peatonal, però l'equip de govern no s'ha pronunciat al respecte. Haurien de tenir algun pla per saber què s'hi vol fer amb el carrer València i si realment s'ha de treballar perquè esdevingui doncs, una via peatonal, doncs ja hi hauríem d'estar treballant doncs, per conscienciar la gent i per tenir un model doncs, econòmic per rehabilitar o per revifar l'economia al carrer València. Per altra banda, després de les queixes veïnals i també dels precs de l'oposició sobre l'incivisme dels propietaris d'animals de companyia al poble, l'equip de govern ha anunciat que tirarà endavant una campanya de conscienciació. La detecció dels animals de companyia i dels excrements, evidentment, té un inici. Aquest inici és la cartelleria, aquesta cartelleria que en breu es posarà, ja està encarregada i en quan ens arribarem per col·locar els diferents passejos del poble, sobretot que és on hem detectat més l'incivisme. Evidentment, primer es faran totes aquestes campanyes, es farà tot aquest seguiment i si no, al final haurem d'arribar a la butxaca de la gent que no faci bé les seves funcions. Finalment, durant el ple es va anunciar que la Festa Major de Camprodon tindrà lloc del 20 al 26 de juny aproximadament i que tindrà un paper destacat a la celebració dels 25 anys de l'Institut Germans Vila-Riera.